Doncs després de la crítica ve la proposta, després de la denúncia venen les alternatives, i n'hi ha, que a vegades tendim a pensar que no hi ha alternativa possible a la realitat imposada pel capital. I sí que n'hi ha, i aquí tindrem uns quants exemples. Aquesta és la taula sobre alternatives de consum en les TIC, alternatives que com a consumidors i consumidores podem tenir en compte a l'hora de comprar, d'adquirir, d'utilitzar diguem, productes relacionats molt àmpliament amb el món de la tecnologia i les tecnologies de la comunicació i la informació. Us deixo amb la taula, la modera el company Jordi Rojas, que és, ens coneixem molt perquè treballem junts a un espai de cooperatives molt xulo que es diu Ecos. El Jordi és responsable d'Opcions, que és una entitat que heu de seguir si no la seguiu ja. I us deixo amb la resta de companys, Mireia Roura, Ramon Roca i Oriol Alfambra. El Jordi fa les presentacions, tot teu, endavant. Moltes gràcies, Sergi, una sorpresa trobar-te aquí. Ah, agradable. En primer lloc, excuso la Leia Tresserra, que era qui estava prevista en el programa, que és la directora d'Opcions. Opcions és la revista que editem des de la cooperativa. Nosaltres som una cooperativa, intentaré anar molt ràpid perquè anem molt malament de temps, però som una cooperativa que impulsa el consum conscient, per tant som un dispositiu d'accés a les alternatives de consum amb facilitat i de forma cooperativa, però també editem una revista que es diu Opcions i que us recomano llegir, perquè és gratuïta en obert, és a dir, és una revista digital, i a més editem quaderns monogràfics dos cops l'any que dediquem a temes sensibles en l'àmbit del consum i que acostumen a ser de molta profunditat i molt interessants per qui estigui interessat en la investigació sobre consum i en canviar la seva vida i els seus hàbits de consum. Nosaltres des del consum conscient diem que hi ha tres claus per consumir de forma conscient i responsable. La primera és consumir menys, és evident. La segona és consumir sense comprar. Hi ha moltes maneres de satisfer les necessitats sense haver de comprar. I només la tercera clau, en cas de que hagis de comprar, compris amb criteri, compris amb responsabilitat, compris pensant quines són les conseqüències de la teva compra. Des d'aquesta perspectiva, les TIC, avui en parlarem amb una mica de profunditat, tenen un abordatge des de molts punts de vista i des de moltes perspectives. Fabricació d'aparells, indústria extractiva de minerals, abans en la ponència anterior se n'ha parlat, compra d'aparells, contractació de serveis, accés a xarxes, programari lliure, desenvolupament tecnològic, impacte ambiental de l'ús de les tecnologies, reparació, segon ús, gestió de residus, obsolescència programada, nous models de negoci basats en l'ús de plataformes tecnològiques. En tots els casos, abans ho deia el Sergi, és evident que l'economia mercantil, l'economia capitalista, entra a sac perquè són els nous models de negoci, però en tots els casos l'economia social i solidària, el cooperativisme, i té coses a dir i cada vegada n'està dient més. I avui tenim tres exemples de com l'economia social i solidària, com les alternatives de consum donen resposta a alguns d'aquests aspectes. Ho farem coneixent tres propostes, tractant una que parla més d'aparells i d'obsolescència programada i de reutilitzar i de segon ús, una altra, i ara us presentaré les persones, d'accés a xarxes, d'accés a internet i de com podem democratitzar també l'accés a xarxes, i una tercera aproximació des d'aquestes plataformes tecnològiques que de forma absolutament perversa estan dient que és economia col·laborativa quan en realitat és capitalisme de plataforma i que estan entrant despiadadament en el mercat i veurem que també hi ha alternatives. Per parlar-nos de tot això ens acompanyen doncs tres persones que representen a tres entitats que estan treballant de forma molt interessant al voltant d'això. Primer la Mireia Roura. La Mireia Roura és biòloga ambiental per la UB, té un màster en periodisme,
i una responsabilitat social corporativa, ha treballat en molts projectes ambientals, 10 anys d'experiència en comunicació i divulgació ambiental i científica, i el que la porta avui aquí és que des de fa 4 anys està treballant en Reuse, que és un projecte que promou la reutilització, la certificació i la traçabilitat fins al reciclatge final de dispositius electrònics. Tenim a Ramon Roca, que tot i ser llicenciat en dret, ha treballat sempre en les tecnologies de la informació durant 30 anys en el món corporatiu, però des de fa uns anys és president de Wifinet i és un dels cofundadors, que és un projecte interessantíssim de col·laboració per democratitzar l'accés a xarxes i no dependre dels grans operadors. I en darrer terme, l'Oriol Alfambra, ell és un dels fundadors d'una cooperativa, Mensaques, que producte de tota aquesta lluita sindical i lluita contra les grans plataformes que van desenvolupar el 2017 els Riders, si recordeu Riders por Derechos, que va ser la campanya de lluita i que darrerament estem veient les conseqüències de tot aquest, de tota aquesta mobilització, quan alguns dels jutjats estan reconeixent la falsedat dels autònoms en aquestes plataformes, Deliveroo, Glovo, Uber Eats. I ens parlarà també de com es pot fer des del cooperativisme i de l'economia solidària, doncs, un ús ètic i democràtic d'aquestes plataformes. Certament és tard, tenim poc temps, per tant intentem ser el màxim d'escuets per donar temps a paraules, d'acord? Doncs Mireia, quan vulguis. Doncs hola, bona tarda, gràcies per la introducció. Durant aquest congrés s'ha parlat molt de les conseqüències, els enormes impactes ambientals i socials que tenen la fabricació de dispositius electrònics, i potser s'ha parlat poc del que passa després, no? quan decidim desprendre'ns d'un dispositiu. No? Des d'RIUS intentarem visibilitzar aquesta part i presentar-vos la nostra alternativa. Passem? Bé, repassarem una mica el que és e-waste, que són les deixalles electròniques. Ens farem la pregunta de si s'està reciclant correctament i si és bo reciclar. Pensarem que reutilitzar és millor. A continuació us presentarem la nostra proposta, els impactes, i ja passarem a les conclusions. Bé, doncs suposo que també durant aquest congrés s'ha parlat de la campanya de Right to Repair que exigeix a la Comissió Europea que exigeixi criteris de reparabilitat als fabricants en els dispositius electrònics, perquè sembla ser que l'avanç tecnològic retrocedeix si considerem la durada dels aparells electrònics. No? Com tots sabeu, aquí hi ha un factor molt clau, que és l'obsolescència. Hi ha molts tipus d'obsolescència. Hi ha l'obsolescència per moda, per falta de peces de recanvi, etc. I justament durant el Mobile Week, divendres passat, vam organitzar un curs de formació per tècnics en reparació de mòbils i el tècnic va fer palès moltes de les obsolescències claríssimes que hi havia per model i marca en els nostres iPhones i en els nostres dispositius electrònics. No? Una de les coses que sorprèn és, per exemple, si un usuari vol desprendre's del seu mòbil però no desvincula el seu compte Gmail o no treu el seu ID d'Apple, aquest mòbil molt difícilment es podrà reutilitzar. No? A no ser que aquest mòbil caigui en mans d'Apple, que sí que podrà desbloquejar-ho, i Apple doncs, o el remanufacturi i el posi als seus canals de venda. No? Són les argúcies dels fabricants que fins i tot dintre de l'economia circular ja intenten controlar tot el procés. No? També doncs, aquest matí hem fet un ideator, no?, per intentar trobar nous usos als components i als mòbils un cop doncs, han estat ja deixen de funcionar per aquesta obsolescència. Sí, passa. Tota aquesta obsolescència causa doncs, que les deixalles electròniques vagin en augment. El 2018 es calculava que més o menys la mitjana mundial de generació de deixalles electròniques per habitant era de 6,5 kg any per persona i si no fem res acabarem el 2050 generant 17 kg de deixalles electròniques per persona. I si no fem res sembla que no estiguem fent res perquè justament avui ha sortit un article
que deia que el consum de matèries primeres ha superat per primer cop a la història les 100.000 milions de tonelades de consums de recursos, no? Això doncs, és una xifra que s'ha multiplicat per 4 en els darrers 50 anys. I és preocupant perquè el 2040 ja significarà el 14% de les emissions de CO2 que estem generant. L'altra pregunta és, es recicla correctament, no? Doncs la mala notícia és que tot i que nosaltres com a consumidors, quan estem adquirint un dispositiu electrònic, paguem perquè aquell dispositiu electrònic s'acaba reciclant, el fet de que normalment quan enviem un dispositiu al punt verd, aquell dispositiu encara té una vida útil, encara té un valor, no? Perquè reciclem prematurament, fa que entre el 80, el 65 i el 80% d'aquestes deixalles electròniques viatgin per camins legals, no? Cap al sud-est asiàtic i a l'Àfrica de l'Oest, i alimentant barris que s'acaben convertint en autèntics abocadors de deixalles electròniques, malmetent la salut de les persones i el medi ambient. I aquesta és la trista realitat, no? del que està passant. A més, doncs, aquesta manera, no? Aquests circuits legals, perdona, abans m'he oblidat de dir que aquestes xifres també s'ha de dir que són molt controvertides, perquè hi ha molts agents que estan treballant a la reutilització al sud, no? Que diuen que realment en aquests abocadors s'està reutilitzant i és una font de generació de llocs de feina. Què passa? Que aquesta gent tampoc té poder, no? Per poder estudiar i poder fer dades que contrarrestin una mica la font oficial, no? Que és de la ONU. Aquesta manera, no? aquesta pèrdua de recursos i aquests circuits legals provoquen que cada any estiguem literalment llançant a l'abocador 62,5 mil milions de dòlars que es perden als abocadors, no? Que aquesta xifra és més gran que fins i tot PIB de països, no? Llavors, és una forma molt poc sàvia d'utilitzar els nostres recursos, que ja hem vist, no? Com abans a Bolívia, com s'estan extraient, no? Doncs després els estem literalment llançant als abocadors, no? Amb la nostra forma de consumir. Passem. També vivim sota el mainstream del reciclatge, no? Sempre ens diuen s'ha de reciclar i reciclar, quan realment el reciclatge és l'última de les tres R's. Primer, doncs, s'ha de reduir el consum o no consumir, després és reutilitzar i per últim és reciclar. Fins i tot doncs, hi ha un article, no? Que deia que si es reciclés tot el que produïm, no només dispositius electrònics, sinó absolutament tot, i obviant la segona llei de la termodinàmica, que diu, per exemple, que l'or que s'ha extret històricament és impossible de recuperar, perquè, entre altres, està dissolt molt a l'oceà, no? La nostra petjada de carboni només es reduiria en un 1,6% de cara al 2050. Tot és una xifra totalment insuficient, no? pels acords de París. Per tant, reciclar està bé, però quan toca. Aquí, doncs, en contraposició, tenim la reutilització. Hi ha un estudi de l'European Environment Bureau que deia que el 75% de les emissions de CO2 es produeixen durant la fabricació d'un mòbil. Això desmenteix moltes argumentacions dels fabricants que sempre ens diuen que el major consum de CO2 es provoca durant l'ús, no? I allà doncs, hi ha també una baralla de xifres, no? I que per no impactar negativament el medi ambient, aquests mòbils que ens duran de mig a 2 anys, no? Haurien de durar entre 25 i 232 anys, no? Perquè la petjada que deixen no fos tan greu. I també aquest estudi deia que si els smartphones dels europeus es reutilitzessin només un any, s'evitaria l'emissió de CO2 equivalent a retirar del tràfic 2 milions de cotxes de les carreteres europees. Per tant, aquí l'important de la reutilització, no? Aquí tenim un escenari d'economia lineal completament, no? Que ja hem dit que el 80% va a l'abocador i només un 20% s'està reciclant. Una altra dada és que per fabricar un mòbil necessitem 70 kg de matèries primeres, en canvi un mòbil pesa només 164 grams. Quan reciclem aquest mòbil només es recuperen 25 grams. Per tant, és a dir, el reciclatge comportaria que de 3.000 mòbils en fem un, no? A més dels 70 elements de la taula periòdica que es necessiten per fabricar un mòbil,
només es recuperen 6, que són els més valuosos i en termes de mercat, que són l'or, el paladi i la plata. Bé, i en canvi, què vol dir la transició a l'economia circular, que sembla ser per aquest article que ha sortit avui que no l'estem fent gaire bé, no? Perquè extraiem més recursos que mai. L'economia circular, el nou paradigma, el que diu és que un producte ha de ser producte al màxim temps possible i ha de retenir-se dintre d'aquests loops, no? De manera que retinguin també les matèries primeres i només abocar aquest producte quan el seu valor residual sigui més alt que el valor actual. I ara, bé, un cop passat doncs, aquest escenari bastant pessimista, parlarem de com treballar i reuse. Nosaltres hem seguit dues estratègies. Per un costat, portem molts anys desenvolupant un software, que és en codi lliure, que el que fa aquest software permet esborrar les dades de manera paral·lela i amb molts equips alhora. Aquest software el que fa és testejar el dispositiu electrònic, no només com a dispositiu, sinó tots els components que l'integren. Això és molt important perquè ens permet seguir la vida, les segones vides i terceres vides d'aquests dispositius. I aquest software també fa una sèrie de tests d'estrès que permet certificar la qualitat d'aquests dispositius electrònics a la segona mà. Nosaltres pensem que bueno, hi ha uns 700 milions de mòbils que estan als calaixos dels europeus i que no surten d'allà perquè la gent té por a què faig amb aquest mòbil, les meves dades, no? Hi ha molt poca informació de cara al consumidor. Nosaltres amb aquest software oferim l'oportunitat que el consumidor pugui esborrar les dades des de casa seva i és més, no? Pensem que per revertir aquest escenari dantesc és necessari oferir una proposta de valor a aquell ciutadà que té els mòbils guardats al calaix, que es vegi compensat i anem més enllà. Volem assegurar el reciclatge i ara mateix estem desenvolupant en el marc d'un projecte europeu un blockchain, un sistema de depòsits basats en blockchain, de manera que el consumidor que estigui adquirint un producte remanufacturat pagui un dipòsit i que quan realment recicli al final de la seva vida útil aquest dispositiu electrònic se li torni aquest dipòsit. Per tant, nosaltres pensem que s'ha d'incentivar a totes les parts econòmicament amb dipòsits perquè això poder canviar el paradigma, no? La nostra segona estratègia ha estat de construir circuits dintre dels territoris, de manera que totes les entitats de l'economia social i solidària, en aquest cas de la restauració, es puguin agrupar, intercooperar entre elles i no competir. I llavors, dintre d'aquest circuit hi ha una figura, que en aquest cas som nosaltres, però podria ser qualsevol, que el que fa és formalitzar tots els convenis i tota la paperassa amb administracions públiques i empreses que volen donar als seus equips i els volen reutilitzar i que volen assegurar el reciclatge. Llavors, aquesta entitat que fa com d'entitat paraigües, no? Formalitza tots els convenis, nosaltres hem aconseguit que l'Ajuntament de Barcelona i Barcelona Activa ens doni tots aquells equips que han quedat en desús, però no perquè no funcionin, sinó perquè han quedat fora de manteniment de les seves licitacions de torn. I el que fem és, mitjançant també blockchain, repartim aquests equips entre diverses entitats restauradores. Aquests equips restauradors, aquestes entitats restauren els equips amb el nostre software o amb altres softwares i comparteixen els inventaris amb altres entitats que també estan dintre del circuit i que el que fan és són distribuïdores, cerquen la demanda. Llavors, el públic al que ens dirigim són entitats sense ànim de lucre, escoles i persones vulnerabilitzades que el que adquireixen aquests equips i ho fan pagant un cost molt orientat als costos de circularitat i no passa a marges, no? I realment el que fem no és vendre, sinó que fem una cessió d'ús perquè la propietat d'aquests equips ens la reservem nosaltres. Per què? Perquè aquesta entitat receptora, quan ja vol desprendre's del dispositiu, ens ha d'avisar i nosaltres mirem si té altres possibilitats de vida, no? Llavors, si en té, ens el retorna i el tornem a recircular. O sigui, això estaria dintre del paradigma de l'economia circular i aquí hi ha una potencial font de generació de llocs de feina molt, molt interessant i molt potent i per tant el missatge seria que quan estem reciclant prematurament també estem destruint molts llocs de feina que es podrien generar.
a l'impacte, si breument, portem uns 7.200 dispositius que hem registrat al software i uns 3.000 dispositius que s'estan reutilitzats i als quals els estem seguint la vida útil. Hi ha uns 25 remanufacturadors implicats. Hem estalviat 1.200 tones de CO2 i hem ampliat les hores d'ús en 17 milions d'hores d'ús ampliades. Això, el de les hores d'ús, i això és un àmbit una mica més acadèmic, és molt important per nosaltres perquè estem treballant en una proposta de mesura de l'obsolescència programada i el que fem és que, com tenim, o en un futur tindrem molts dispositius dintre del software, podrem veure quines han estat les seves hores d'ús, no? Llavors, durant la primera vida, segona, tercera vida, i podrem veure quins models i de quins fabricants superen les 10.000 hores d'ús, no? Llavors, aquí podrem dir, molt bé, aquests equips estan bé, no? Si veiem equips i marques i models que no estan superant aquestes 10.000 hores d'ús, doncs veurem que alguna cosa està passant. No sabrem dir quina obsolescència està exercint, però sí sabrem que aquells models no són durables i, per tant, doncs no podrem fer un rànquing, no, de durabilitat de cara al consumidor perquè pugui escollir bé, no, el que compra. Bueno, com a conclusions i breument, nosaltres sempre recomanem, com ha dit molt bé el Jordi, abans de comprar qualsevol cosa, repensar si realment necessitem comprar, no? Necessitem comprar coses perquè moltes coses ni les necessitem, no? Intentar reparar, fer tot el possible perquè aquell producte segueixi sent un producte. Si al final optem per comprar sempre remanufacturat, seria una mica el lema de Make in China, Remake in Catalonia, que és una mica una compra de quilòmetre zero. I per últim, si realment volem comprar un dispositiu nou, doncs comprar algo que sigui durable i reparable. I quan ens desprenem del nostre dispositiu electrònic, enviar-lo sempre a una entitat sense ànim de lucre, desbloquejar, treure el Gmail o el codi d'Apple i desbloquejar-ho i enviar-ho a una entitat sense ànim de lucre perquè pugui donar-li segones i terceres vides per evitar aquest escenari dantesc, no, de deixalles electròniques que se'ns ve a sobre. Molt bé, moltes gràcies, Mireia. Ja sorgeixen infinitat de preguntes, però en qualsevol cas, enhorabona per la iniciativa i per la feina que feu. Ramon, quan vulguis, ens expliques WifiNet amb G1, no amb W. Bueno, hi ha diverses versions. Hi ha gent que diu Wifi, Wifi, amb dièresi, ho he vist. I seguint la broma, és a dir, bueno, que no és una broma, és un nom que vam, però seguint la introducció, ens diuen, doncs, per què vau agafar aquest nom? I això ajuda una mica a introduir el tema. Vam ser una sèrie de gent que, en el meu cas, per exemple, estàvem a comarques i ens deien fa 15-20 anys, doncs, que no era rentable que ens connectéssim a internet, que ens havien de conformar sense, que això era per les ciutats. I llavors preníem la iniciativa per aquesta motivació de que volíem accedir a la societat d'informació perquè no ens agradava venir a viure, ens agrada venir a Barcelona a llocs com aquest que són molt bonics i així, però per dormir ens preferim tornar a casa, per entendre'ns, no? I ens tocava els nassos haver de gastar-te un dineral en un pis aquí a Barcelona i així és quan allà estava molt bé. I l'internet és així, és que et provoca un efecte de despoblació. Ara es parla molt de l'Espanya rural o de les comarques, i tenim aquesta vocació. De fet, avui veníem també de Ribera d'Ebre, allà queda molta gent per connectar i és la nostra vocació. I el nom venia de... Buscàvem un nom que no estigués ocupat, que estigués lliure, per això has d'inventar una paraula nova, i era com wifi mal pronunciat, perquè llavors ho fèiem per ràdio, però realment la G, que alguns es pensen també, això és de GURB, perquè jo sóc de GURB, i és no té res a veure amb GURB, perquè dèiem, no volem fer una cosa només d'un poble, sinó que siguem entre tots, i és de grup, és on ens ho fem la gent. Aquest era el nom. Vam canviar la W per una G. Llavors hi ha gent que fa amb dieres i jo no, però ens és, igual s'ha quedat allà el nom. I aquest era l'ànim, és a dir, ens ho fèiem de baix a dalt. Llavors, sí, però jo volia explicar dues coses aquí, unes, no sé si seré molt breu, perquè a vegades els tecnòlegs ens miraria de no parlar de tecnologia, sinó del concepte. I el concepte és, fem xarxa de comuns. Després us vull explicar que és una cosa que vam descobrir, perquè la iniciativa era aquesta. Després també vam
trobar sinergies amb altres col·lectius. Aquesta gent que els agrada el que en diuen els friquis, que agrada fer-se les coses uns mateixos en comptes d'anar a comprar, a fer-t'ho tu, i amb telecomunicacions això es pot fer. I al final doncs, van una mica a conclusions. Però sobretot, una de les conclusions importants és que a més és rentable, és sostenible, i ens havien donat la idea de que no, bueno, que els de pagès, que ens havien de conformar que si volíem tenir accés a internet fa 20 anys, era així, havies d'anar a les ciutats. La veritat és que una cosa curiosa que va passar és que el 2000, efectivament, si t'anaves 20 anys enrere, doncs internet estava a les ciutats, hi havia unes estadístiques i uns indicadors. El 2013, ja a Osona, que és la comarca on estàvem nosaltres més implantats, va passar a davant de, estadísticament, s'ha parlat de l'estadística d'internet a les cases, és a dir, quan una iniciativa com aquesta qualla, estàvem per davant de la mitjana espanyola, que és relativament baixa, de la catalana, és a dir, per davant de Barcelona, àrea metropolitana, i de l'europea, és a dir, perquè estàvem per sobre de totes les mitjanes, que és justament els llocs on s'havien, és a dir, hi havia 15 punts de diferència estadísticament. El que va passar a partir del 2013 és que aquesta estadística ja no es va publicar mai més, perquè són aquelles coses que passen amb perquè hi ha altres. Interès, vol dir que es pot fer, que no és un miracle, i que, efectivament, és a dir, nosaltres tenim la fibra abans que la tinguéssiu aquí a Barcelona, per exemple, vale? I que són factibles econòmicament, no és una cosa només per... A vegades ja passa en alguns àmbits, no?, de que quan volem un consum responsable i d'allò, a vegades hem de pagar una mica més, i això s'ha d'explicar i té sentit. Pues aquí ni això, encara és més fàcil, al final surt més barat que perquè ens en donem. Doncs ja anant al gra, el primer punt, sí, nosaltres, és la xarxa de comuns, que és el que és dir, d'entrada... L'aproximació és totalment disruptiva, la que estàvem acompanyats, acostumats amb les telecomunicacions. En comptes de que vingui una empresa i que ens ho faci tot de dalt a baix, és el top-down, aquí és exactament al revés, ho fem des de baix. Llavors, clar, és una cosa que xoca, diu, bueno, qui ve a l'empresa, quan ho farà? No, no, això és que la gent s'ho faci. De fet, a vegades em diuen, bueno, quan vindreu a la meva comarca o a Barcelona? Dic, no, no, això us ho ha de fer vosaltres. I si no hi ha ningú que surti... clar, som. I el que fem és un ecosistema que bàsicament està format per molta gent, és a dir, aquí no hi ha un, però té un eix fonamental perquè connectem a tothom a internet aquí, a l'Espanya vacia, a l'Àfrica, o quin sigui. No necessitem 3 o 4 infraestructures. Si es passegeu per aquí a Barcelona, veureu diverses caixes de fibra òptica ficades a la façana. Això és una animalada des del punt de vista tecnològic i des del punt de vista econòmic, perquè amb una n'hi hauria prou. És a dir, el que necessitem és un carrer però que hi pugui passar tothom. I això se'n diu el bé comú, que és una cosa que no és cap model de negoci nou, sinó que és secular, és el sostenible, el que no estigui basat en un model extractiu. És a dir, volem una única infraestructura, que és el que vol dibuixar aquest d'allò, que sigui de comuns, que sigui de tots, com fa molt temps gestionàvem molts recursos. Seguim els principis d'Elinor Ostrom, no sé si algú, de com s'ha de gestionar, i després hi haurà un altre slide que ho explica. I després aquí al voltant d'això, doncs, tot l'ecosistema d'empreses de serveis, és a dir, com l'analogia és els electricistes, els llauners, tot això, és a dir, aquests professionals antenistes poden precisament proporcionar serveis de telecomunicacions si un no s'ho vol fer ell mateix. Diu, no, és que si no funciona, aquí truco. Doncs a tots aquests professionals podem habilitar l'entorn d'aquesta infraestructura, que això sí, ha de ser única i comuna, perquè si cadascú ens la fem, llavors, efectivament, és a dir, necessitem que sigui global, que n'hi hagi a tot arreu. Hi ha moltes barreres d'entrada, que és el que s'aprofiten les grans empreses per fer veure que només ells ho poden donar, no? Però així ho podem donar. I fiquem també les administracions públiques, perquè ens agradi o no, doncs, també gestionen dominis públics i necessitarem, doncs, és a dir, jo haig de connectar a la meva casa pagès, per entendre's que no vinc ni en una zona urbana, no hi ha carrers i estic connectat amb la fibra, però... haig de fer l'últim quilòmetre, l'última milla que es diu en telecomunicacions, però per anar de casa meva a Barcelona hi ha infraestructures existents que el que hem de fer és aprofitar-les, carreteres, ferrocarril, xarxes elèctriques, aquí sempre hi ha fibres òptiques i el que necessitem, que ja han pagat entre tots perquè ho estem pagant amb altres formes i no hem de pagar dues vegades, sempre hi haurà algú que voldrà intentar-ho, però moltes vegades les barreres d'entrada són aquestes. L'únic que hem de fer és connectar a totes les cases, a fibra, la tecnologia és el de menys, no? Doncs xarxa de comuns i activar tot un ecosistema amb igualtat de condicions per tothom. I els que conegueu, que jo m'imagino, moltes vegades quan vaig, em xoca perquè vas amb xerrades on hi ha administració pública, per exemple,
i no, els hi parles de la Lynn Ostrom i no saben qui és. Saps què vull dir? Va guanyar un premi Nobel d'Economia, de la governança dels comuns, i hauria de ser assignatura obligatòria a les escoles d'administració pública. De fet, en alguns puestos bé, aquí curiosament ningú la coneix. Jo espero que aquí poder sí que algú la coneix. És la primera dona que va guanyar un Nobel d'Economia i no fa gaire, i és justament per la governança dels comuns. Ens diu com s'han de gestionar, que és posar-li sentit comú. És a dir, diu com s'han de fer, gestionar els recursos naturals, típicament rius, boscos, perquè siguin sostenibles. I, bueno, vols, perquè si vols que no sigui sostenible, dona una motoserra a tothom i on tenies un bosc no tindràs res. O si vols un... Això el pagès també ho tenen molt assumit. Si tens un prat comú, algú ficarà més bestiar del compte, i on tenia un prat, si no tens temps a regenerar l'herba, tindràs un camp de sorra. Doncs aquests principis els podem extrapolar també a les telecomunicacions per fer una gestió comuna. I una de les coses que surt allà és que hi ha d'haver una governança. No vol dir un govern. I aquest és el rol que nosaltres fem de l'administració. Però si deixéssim els privats que s'ho fessin entre ells, és la llei del més fort, d'allò, és a dir, és una ingenuïtat pensar que un bé comú es pot gestionar de forma sostenible sense algú que se n'encarregui de fer. És un dels 7 punts que ens està donant, i això és el que intenta fer aquesta diapositiva, que bàsicament diu dues coses. Una governança és una sèrie de, diguéssim, un estac d'elements jurídics, no?, de bones pràctiques, però de llicència, de contractes, i que assegurin que aquesta relació és sana i no, que no, uns no s'estan parasitant amb els altres. I el segon és com es comparteixen els béns, doncs amb una comptabilitat on, bueno, cadascú en funció de les seves aportacions i el seu nivell d'apropiació, això és el que ens descriu, doncs, fer un full de càlcul, i amb això, és a dir, és possible compartir recursos d'una forma civilitzada sense que sigui la llei del més fort, per entendre'ns de mercat. I això és el que fem la Fundació. No vull entrar al detall, però és el que posa, dona sentit a el que fem. Que si ho fa, això és per dir, si això ho fa una empresa privada, és l'expoli, per entendre's. En canvi, si ho fa un àrbitre, l'àrbitre es pot equivocar a vegades, però com a mínim ja hi ha un altre enfoque literalment diferent. Si... Bueno, a Catalunya, doncs, bueno, ja arribem a bastantes comarques, com a la meitat, però som més aviat de comarques interiors. Entrar a Barcelona és una batalla pendent, perquè hi ha hagut col·lectius aquí, els de l'EXO, no sé si hi ha algú aquí de les associacions, els hi fem molta por que entrem, sobretot quan estem ficant amb la fibra, diguéssim, perquè estem tocant interès. Però, bueno, amb el temps, vull dir, encara també té sentit a les ciutats, us ho asseguro. I, sí, tira endavant. Per finançar, i molt ràpidament. És a dir, el que vull dir és que surten els números. Això és un exemple, per exemple, de Xafogar, que és xarxa de fibra òptica a la Garrotxa. Ara estem pensant quin nom li donarem, el de la Conca de Barberà, Garrigues, Terra Alta i el d'allò, ens diuen el Greta, que serà això, Terra Alta, bueno, i anem posant noms. Això són números reals, de quan portaven 18 mesos d'execució, on ja arribàvem a factors de rendibilitat. És a dir, hi havia alguns ajuntaments que ens ajudaven allò amb menors, que es diu, perquè no ficar-se en merders. Després amb rondes de financiació amb la gent, perquè penseu que la infraestructura de fibra ens costa de promig, per exemple, la Garrotxa, 1.000 euros i pico per llar. És molt més car els mòbils i el que després hi connectarem, i la tele, perquè és el que... Estic parlant de fibra òptica en zones, en pobles tipus, no sé si algú coneix, Argelaguer, Sales de Llierca, alguns tenen pocs cents d'habitants, que deien que allò no era... I ens estan sortint aquests números. I aquests puestos, no sé si... Tots sabeu que a Telefònica li estaven pagant 17 euros al mes de concepte de quota de línia. Jo que tinc ja una edat i d'allò, doncs... Amb tots els anys que he anat pagant 17 euros al mes, quan faig números, de ruta que n'he pagat diverses de línies. Passa, no s'ha destinat a l'amortització i a la renovació, sinó a donar dividends als seus accionistes. I el que volen és que em connecti amb el mòbil, perquè com que amb el 5G, això sí, perquè els de Barcelona pugueu sortir amb el cotxe autònom, que és l'obsessió ara de... És a dir, això en tindrem cobertura a tot arreu. Però, bueno, és a dir, ja està bé que hi hagin cotxes autònoms, però també volem connectar les persones. Aquesta prioritat l'hem de tenir, i amb les mateixes condicions al territori que de les que hi hagin aquí a la ciutat. I amb això podem aixecar donacions, perquè, clar, si tu adelantes... És com tenir el mòbil lliure. Recordeu que abans tothom tenia el mòbil... Si tu pagues la línia, doncs llavors et surt més barat, perquè no hem de... Aquests 17 euros s'evaporen i a sobre surt més barat i es pot pagar, i és viable.
i després inversió de la gent, de, un cop cobreixes els materials, que sempre és la part més barata, la part més cara, és la mà d'obra. I si estem activant l'ecosistema local, que a més és circular, ja no et ve d'una empresa de fora que s'han subcontractat, sinó gent de, és diner que es queda al territori, és economia circular, i a tot arreu hi ha antenistes, gent que sap tirar cables, gent que sap fer connexions, que el dia que s'espatlla, doncs, i poden agafar compromisos, és a dir, tenint connectats amb el temps, i costa al principi imaginar-s'ho, com per exemple l'Hospital Comarcal de Vic, amb el de Manlleu, així, que són infraestructures crítiques, que el que valoren és 24%, i confien més en professionals de proximitat que no pas amb això. Per dir, no, bueno, això és d'aficionats, és una cosa que ens hem hagut d'escoltar diverses vegades, i resulta que també les infraestructures crítiques són un dels nostres punts forts. I amb això em sembla que, és a dir, de cada euro que surt públic en fem 12 d'inversió privada que ve d'altres amb aquest ecosistema. I em sembla que amb això ja estic, a veure, ja només a la de conclusions, és a dir, una tira. Bueno, que dona, és rentable, és a dir, això és un full de càlcul que està sortint, i anem a la final ja, perquè m'he enrotllat molt. Bueno, poden fer, és qüestió de gestionar el projecte, conclusió, sí. És comparar, moltes vegades, i bueno, aquí ja per tancar, quan parlem de l'economia del comuns, del bé comú i així, una cosa que ens trobem, o que em trobo és que, i aquí espero que això sigui entès, se sol fer la dicotomia entre, bueno, l'ultraliberal de que el sector privat ja funciona tot sol, bueno, la Lindstrom li van donar el Premi Nobel el 2009 justament perquè se l'acabaven de fotre els americans amb la desregulació del sector financer, i es van donar compte de que d'aportacions com la de la nostra més important. I això t'ho comparen amb el model de nacionalització, no? Com el soviètic o aquest de que, bueno, que Telefònica també havia sigut, una multinacional doncs, de l'Estat, i que això no és eficient. I llavors ens volen enquadrar com si nosaltres estéssim proposant això segon, i no té res a veure. Deia la Lindstrom, ara també he vist temes d'economia, és a dir, estem desenvolupant tots aquests punts, no? Que a més ens van donar hasta, i no són sospitosos de d'estalinistes, per exemple, la Unió Europea en temps d'en Junkers, per entendre'ns. No? És que realment, i és una cosa que avui, encara que siguis un ultraliberal, per entendre'ns, en el sentit de que defensis l'economia de mercat, l'economia de mercat és quan hi ha alternatives, i quan tu tens la llibertat, i això és el que no hi ha a la comunitat, i hi ha molta hipocresia amb això. A més, nosaltres tenim els altres, nosaltres no necessitem un regulador que ens faci, que el controli, perquè no partim de la idea d'un monopoli que el volem exercir, és sostenible, és col·laboratiu, inclusiu són una mica aquests punts que us deia, i els altres necessiten un tio que ho vigili, que en aquest cas és la CNMC, que podríem discutir si fa bé la seva feina o no. Però vull dir que hi ha un tercer model, i ara ja, que és una mica, que hem de reconèixer, que és l'ecosistema de tota la vida, que és el secular, que ha recollit, és a dir, si gestiona bé les aigües, els boscos, els bancs de pesca i tot això, és el que descriu. I això és l'economia del comuns, que pot ser més eficient que qualsevol de les altres dues. I és una tercera, que no ens barregin amb una. Efectivament, nosaltres no és el model privat estrictament, perquè és la guerra, i a més és molt asimètric, i sense un regulador no pot funcionar. En canvi, nosaltres ja ens autorregulem a través de la governança, i no es confongui això amb una nacionalització de que és de tots, efectivament, el comú sempre és de tots, però no estem parlant tampoc d'aquests models, diguéssim, de monopoli estatal, ni així, al revés. Nosaltres el que volem és diversitat i que participi tot l'ecosistema i tots els professionals amb aquesta apertura. I això pot ser tant o més eficient que aquesta dicotomia, i que no ens deixem enganyar, perquè hi ha altres models que a més no són nous. El que és nou és portar-ho a les tecnologies i les telecomunicacions, però eren els de tota la vida que han funcionat. Ja està. Molt bé, moltes gràcies, Ramon. Interessant veure com la tecnologia reivindica un model econòmic de gestió del comú secular. Per tant, aquesta contraposició de la modernitat més radical amb un model secular és molt interessant, i la gestió del comú per si mateixa crec que mereix tot una jornada. Acabem les exposicions amb l'Oriol i aquest projecte Mensaques, també molt disruptiu. Jo crec que ningú esperava que sorgís un projecte d'aquestes característiques d'un conflicte laboral tan dur. I per tant crec que és una extraordinària notícia, i escoltem l'Oriol.
Hola, bona tarda i gràcies per convidar-nos. Faré una... Bueno, comentaré primer una mica els orígens, que és el Riders por Derechos, i després posaré un vídeo, val? Un vídeo curtet. Bueno, Riders por Derechos és la plataforma, diguem, sindical o de treballadors i treballadores que neix de les lluites a Deliveroo, a Barcelona, i que es va estendre a moltes altres ciutats de l'Estat i a altres empreses. Bàsicament, les reivindicacions que teníem, és a dir, la situació de necessitat en la que ens que es troba, de la que s'aprofiten aquestes plataformes, és l'atur galopant que hi ha, que tenim en, doncs en la societat contemporània, i el que aquest capitalisme de plataforma està permetent accedir, és a dir, posar al mercat de treball totes les hores de vida de totes les persones. I quan dic totes és 24, perquè hi ha gent que treballa repartint des de les 00 fins a... És a dir, es pot repartir des de les 00 fins a les 23:59 d'un dia. La plataforma, ja es pot demanar, no? I gràcies a que tothom té un aparell d'aquests, perquè o almenys en el món occidental tots en tenim un, doncs el capitalisme de plataforma té la capacitat d'accedir a la nostra vida, accedir a les nostres hores de disponibilitat i ficar-les al mercat, no? I a més, d'una forma totalment desregulada. Li ha permès Glovo, i Glovo li ha permès créixer d'aquesta manera perquè en cap moment ha hagut de fer front al pagament d'una seguretat social i al compliment d'una prevenció de riscos laborals, a totes aquestes qüestions que suposa el que és el treball, no? I com ja s'ha comentat, doncs amb les utilitzant aquestes entelèquies de l'economia col·laborativa i tot plegat, doncs ara mateix aquesta empresa segueixen operant eludint les seves obligacions fiscals, tot i que hi ha informes de totes les inspeccions de treball que s'han practicat, absolutament totes, no n'hi ha cap que no vagi en la mateixa línia, de dir que aquest, el treball dels riders, és treball, no? No és una col·laboració ni és cap altra cosa. Però continuen operant, no? Per tant, el problema de fons és el sistema, no? El sistema judicial i les lleis s'apliquen, doncs, de formes desiguals, no? I beneficien aquells que tenen el poder, i el poder econòmic, doncs, és un poder molt important. Per tant, doncs, la mobilització era la principal manera com ens vam posar sobre l'agenda política i l'agenda social, i com hem també pressionat les empreses, sobretot aquestes empreses que depenen de la seva marca, d'una estètica, no? El branding és una cosa essencial en aquest sector, doncs això els ha pressionat i s'han aconseguit certes conquistes, com que hi ha un... Bueno, Glovo i Deliveroo diuen que hi ha una assegurança en cas d'accident, ho diuen, l'altra cosa és com s'aplica, però han cedit en certa manera, no? Doncs bé, Riders por Derechos tractàvem d'organitzar tota aquesta situació de necessitat i de brutalitat. Sabeu, no? Potser no cal ni centrar-nos en això, però sabeu que hi ha hagut casos mortals, no? A Barcelona, malauradament. I al final, la qüestió és, o sigui, els accidents poden passar a tot arreu. La qüestió és si s'ha fet una prevenció prèvia, si s'han exhaurit totes les possibilitats per evitar, per minimitzar aquests accidents, no? Evidentment, si no hi ha una prevenció de riscos laborals, com n'hi hauria d'haver a persones que estan moltes hores sobre un vehicle en el carrer exposades a diferents situacions, doncs és lamentable que no es faci aquest treball, i si no està aquest treball de prevenció i si no està articulat sota la lògica laboral, és impossible que es faci, no? Doncs bé, venim d'aquí amb tot aquest recorregut, també ens hem enxerxat a nivell europeu, però bueno, això ja potser és una altra història. A nivell europeu, a nivell internacional, només per comentar, tenim un grup de WhatsApp que allò sembla la internacional del segle XXI, que hi ha gent dels 5 continents,
O sigui, allà parlem gent dels 5 continents. És a dir, aquest capitalisme transnacional de plataforma al final també està portant a la construcció d'un subjecte transnacional també, no? Dels treballadors i treballadores del planeta amb tota la seva diversitat, no? Doncs d'aquí i en particular a Barcelona, després de ser una majoria, o pràcticament tota la gent que vam començar amb això a Ràdio Esport Derechos, vam ser acomiadats i acomiadades, dic acomiadats, no, encara no reconeguts, alguns companys sí, alguns companys de fet no es van fer la sentència, però hi ha un jutjat que ja ha reconegut que l'acomiadament va, és a dir, la seva relació laboral, i que van ser acomiadades com a repressió sindical. Val? I per tant, i en aquest cas, doncs, se'ls ha aplicat la nul·litat de l'acomiadament, i ara mateix han hagut de ser readmeses per l'empresa, i han hagut de, és a dir, l'empresa els havia de retornar al seu lloc de treball, no ho ha fet, però està obligada a seguir pagant els salaris, encara no és una decisió en ferm, però en qualsevol cas aquest judici va provar que hi ha hagut aquests acomiadaments com a repressió sindical de falsos autònoms, val? I la nul·litat, és a dir, la sentència és veritablement singular. Doncs d'aquí i de tota aquesta gent ens vam plantejar, vam conèixer doncs, una gent que ja tenien una aplicació i de fet bueno, un company que ara forma part de la cooperativa que és, bueno, que podríem dir que és bastant genial, no? en l'aspecte del desenvolupament tecnològic. I partint d'aquesta sinergia vam pensar doncs, que era un projecte que podia tirar endavant, necessitàvem feina, no? També nosaltres, i era una manera de buscar-nos-la. Llavors, doncs, posem el vídeo i després continuaré una mica ja a parlar de Mensajes. Com tracta o maltracta la nova economia als seus treballadors? Com Deliveroo i com la tassa d'autònomos. Ponemos la bicicleta, el teléfono también lo ponemos mal, nosotros. No podem treballar i si no treballem no cobrem. Nos aseguraron que nos iban a dar un mínimo de 20 horas semanales. Ja no tens ni les 20 hores semanales. Clar, tot això és que és insostenible. Perquè no queremos trabajar. Coses molt senzilles com tenir una jornada mínima, tenir una assegurança per accident laboral. Perquè no tenim cap dret. Bé, doncs les premisses de Mensajes, la premissa principal de Mensajes doncs era poder seguir treballant en aquest sector, un sector que doncs, a molts ens agrada, ens agrada estar treballant en bicicleta per la ciutat, i la premissa era doncs, aconseguir articular aquest mateix servei o aquesta mateixa activitat, però a través de la laboralitat, no? que poguéssim tenir doncs, totes les assegurances, tots els drets doncs, a baixes, a atur, no? Tot allò que suposa la laboralitat i pel qual i els costos, no? Que suposa uns costos, que precisament és el que pretenen eludir el capitalisme de plataforma. I alhora també doncs, empenya cap a la transició ecològica, no? En l'última milla, en la distribució urbana de mercaderies, que és una cosa que està ara mateix a l'ordre del dia, no? Les emissions dintre les ciutats, no? Veiem 1.000 furgonetes blanques cada dia per la ciutat, que totes, no? Moltes repeteixen a moltes direccions i bé, doncs pensàvem també que l'activitat doncs, era possible que tirés endavant per els hàbits de consum d'avui en dia. No? Però fonamentalment doncs, ha sigut una qüestió laboral el que ens ha mogut
a desenvolupar el projecte. Llavors, bueno, si pots passar, per comentar alguns eixos importants, no, en el que ens hem trobat en el desenvolupament del projecte. El primer i més complex del desenvolupament d'una cooperativa, perdó, és a dir, el més important, no tan complex, aquest ha sortit més de forma natural, era, no, sortíem de la comunitat de repartidors i treballadors de plataformes, i això, de fet, és una qüestió que entronca i que contradiu la lògica del capitalisme de plataforma. El capitalisme de plataforma el que fa és utilitzar les plataformes digitals per incidir en les relacions humanes, per colar-se enmig d'aquelles relacions que puguin monetaritzar a través de gestionar, de forçar que hagin de ser gestionades mitjançant aquests aparells, no? Relacions que abans es donaven d'una altra, de forma més natural. Com per exemple, podem posar l'exemple dels Airbnbs, dels taxis, del Tienesal, no sé si coneixeu aquesta aplicació, que és una aplicació que vol gestionar doncs allò dels veïns i les veïnes, els intercanvis veïnals, no? Doncs, tot aquell intercanvi humà o relació humana que sigui potencialment monetaritzable, el que intenta el capitalisme de plataforma és convertir-se en el mitjancer per tal de controlar aquesta relació i extreure'n una plusvàlua. No? En el cas del cooperativisme de plataforma, això va una mica a l'inrevés. És al revés, és a dir, és la comunitat que ha de modelar l'eina tecnològica perquè aquesta eina tecnològica s'adapti a les necessitats de la comunitat. No? Per tant, el principal, inicialment, el que és més complex, el que ens hem trobat de forma més complexa, no, era aquesta comunitat de riders que està a Barcelona, no? I a totes les grans ciutats, i no tan grans, doncs com articular-la, com construir-la, per tal d'orientar-la a l'activitat. No? En aquest cas, doncs, és evident, no? La comunitat parteix del sindicalisme. Llavors, ens movem en aquests termes. I doncs, a l'hora de gestionar, no?, tota l'activitat, la governança interna, el decidir quines estructures internes de presa de decisions, d'articulació de tota l'activitat, doncs és una cosa molt complexa, no? I de les principals, i que evidentment, és a dir, això no funciona per una inversió, per rondes no? Per recollir rondes de capital, sinó que és i fer grans fer inversions, pagar treball, no? I que perquè aquest és el funcionament normal de la lògica capitalista, no? Aquí és la comunitat que ha de mirar per si mateixa i que ha de trobar formes democràtiques de dur a terme aquesta activitat de manera que tothom se senti en la confiança i que es reparteix el treball i es reparteixen també els guanys, no, d'aquest treball. Per tant, sobretot ha sigut molt important tenir la capacitat de comprendre que estem en un procés canviant, no? En un procés de transformació, que vam començar amb la idea de centrar-nos en l'aplicació i de desenvolupar només l'activitat de l'aplicació, però ens hem adonat d'una cosa molt important, i és que, de fet, aquesta activitat es concentra només a les nits, perquè és quan tothom demana de menjar, no? I als migdies, doncs, vas amb una ràtio molt més petita. Això realment és difícil, que la gent amb aquestes franges només pugui tenir una jornada digna. Val? Llavors, hem hagut de reorientar i de reorientar-nos a la última milla urbana, perquè sí que durant de dilluns a divendres, doncs, hi ha tot el repartiment, que tota la logística de paqueteria i de menjar ecològic, de productors de l'interior, que ens descarreguen en els nostres punts logístics els seus productes perquè nosaltres fem l'última milla. No? Doncs
i no només en la part operativa, diguem-ne, sinó en molts altres àmbits, no? Aprendre doncs, la comptabilitat, aprendre de comercial, aprendre de moltíssimes coses i també, evidentment, de la part tecnològica, que ara en parlaré. Tenir la capacitat d'enfrontar-se a aquesta qüestió i veure-ho com un procés d'aprenentatge i de transformació. Llavors, anant a l'àmbit tecnològic, aquesta idea de l'autonomia tecnològica, el que volem dir, o com es pot concretar, no, és que, clar, si nosaltres, com a doncs, el personal laboral que fa el repartiment, la part tecnològica l'obtenim d'un proveïdor extern, no, que ens desenvolupa una aplicació, som dependents d'aquest proveïdor extern, seríem sempre dependents. I això ja vist, no, vist diguéssim, des de l'òptica micro, no, dels treballadors i treballadores del sector. No? Això és extrapolable a molts altres àmbits, no, i en la vida pública. Per tant, hem treballat molt, no, la idea i la pràctica de tenir una autonomia tecnològica. I això ja, bueno, pensem que hi ha diverses maneres d'assolir-ho. La primera és, evidentment, tenim personal in-house, no, que sigui desenvolupador, i amb això hem tingut una sort important de trobar-nos amb l'Onyx, que avui no ha pogut venir, que és el principal autor de la plataforma. Però, evidentment, això ho hem, la seva feina, no, i l'hem combinat amb proveïdors, però l'hem projectat d'una manera que pugui ser gestionada de forma descentralitzada. Precisament com una qüestió estratègica, orientar-nos al codesenvolupament, perquè el model cooperatiu és un model que no és centralitzat, és un model que tendeix a la descentralització, perquè és la forma de democratitzar tots els processos que es donen dintre de la cooperativa, i a més, precisament per l'activitat en la que ens hem centrat, l'escalabilitat, no, de l'ús de la plataforma, i en això estic pensant, és a dir, que Mensaques, que la plataforma digital de Mensaques, sigui sota la paraigua de Mensaques o sigui qualsevol altra, es pugui fer servir a altres ciutats on ja tenim molts companys i companyes que ens coneixem de les lluites sindicals. No? Per tant, hem orientat el desenvolupament i el disseny de la plataforma de manera que tant es pugui anar codesenvolupant com també permeti un manteniment descentralitzat. I que faciliti, doncs, el crear xarxa. Sobre aquesta qüestió, no només, és a dir, Mensaques encara no hem començat a operar amb la nostra plataforma digital. Ara mateix estem començant un projecte superinteressant amb un institut on fan cicles superiors de web i de sistemes, que és l'IES Esteve Terrades, de Cornellà, que tenim un conveni de col·laboració. I estem fent una cosa molt interessant i fantàstica, que és que doncs, en una assignatura, en uns cursos, ara que es treballa molt per projectes, aquests professors que ens han contactat li han posat com a projecte de les seves assignatures la plataforma de Mensaques, no, els seus alumnes. I està sent una experiència fantàstica perquè els alumnes doncs, estan podent treballar sobre una eina real, una eina que té un ús, que ha de tenir un ús a la pràctica. Això per nosaltres és fantàstic, i és una llum, no, allò al final del túnel, de les complicacions que suposa desenvolupar una plataforma digital. Desenvolupar una plataforma digital és molt costós, i és molt costós en termes econòmics, però ara també per trobar el personal, no, el personal amb l'expertesa necessària que es pugui adaptar a les necessitats de com s'ha dissenyat, planificat la plataforma.
perquè doncs, de tecnologies per desenvolupar plataformes n'hi ha moltíssimes. No? Nosaltres ens hem orientat en la part del user experience, del front-end, que diguéssim seria la interfície que fa servir a nivell d'usuari, el que comunica l'usuari, que fa intermediari amb l'usuari amb el servidor, que és bàsicament l'aplicació que qualsevol que es pot descarregar en el telèfon. Això, bueno, hi ha tres interfícies que havia pensat comentar una mica per sobre, per això de l'autonomia tecnològica i de la democratització de tot aquest coneixement, però potser ho deixarem perquè bueno, anem sempre ens quedem justos de temps i vaig acabant. Bàsicament el que creiem que és molt important a Mensakes és que tothom vagi desenvolupant nocions sobre les plataformes digitals, perquè tenir coneixement és l'única manera de democratitzar a qualsevol qüestió. Persones que estan desinformades, que no tenen coneixement sobre una cosa, és impossible que puguin ser sobiranes i que puguin decidir sobre aquestes qüestions. No? Per tant, anem lents, no? Perquè anem lluny, no? Com que deia la gent al 15M, però volem construir, no? Una cosa que sigui robusta a totes les adversitats i del sistema en el qual ens enfrontem. Molt bé. Tres experiències molt interessants. Jo crec que ens han inspirat moltes preguntes. Anem molt tard, però jo sí que m'agradaria que es plantegessin, encara que tinguéssim 5-10 minuts per plantejar qüestions als ponents. Sí? Qui s'anima? Sí, gràcies. Has estat, bueno, primer, felicitats als tres pels projectes, són molt interessants. Llavors, jo tenia una pregunta en el sentit de les hores d'ús, no? Quan has fet referència que hi ha una intenció de fer tot un estudi de quantes hores d'ús tenen els aparells per poder dir, pues, mira, aquests sí que tenen una bona vida útil, aquests no. Llavors, la meva pregunta és, ara mateix hi ha aquest mercat, no? cada 6 mesos surt un mòbil nou, Llavors, hi ha una capacitat, ara mateix hi ha una capacitat real de poder fer una avaluació de tots aquests telèfons a temps de mercat, és a dir, que no passi que un cop sabem pues, les hores de l'iPhone 5, resulta que ja estan venent el 8, no? Una mica, si això, què penseu sobre això? És una bona pregunta, perquè clar, nosaltres agafem les mètriques i apliquem les mesures sobre ordinadors que estan sent reutilitzats i que per tant van cap, són potser tenen 3 o 4 anys enrere, no? I sí que, mira, és una bona qüestió, perquè el que sí que podrem saber és per fabricants, no? La tendència per fabricants, no? Si aquest fabricant ha tret aquests models i cap d'ells ha superat les 10.000 hores d'ús, doncs ja és un signe, no, de que està aplicant algun tipus d'obsolescència. I, bueno, més o menys ens movem per aquí. Yeah, regarding this plan d'obsolescència. Sí, pel que fa a l'obsolescència programada, a Hongria estic preparant, estan planificant una legislació sobre l'obsolescència programada per ampliar la vida útil dels productes de consum. I volem mesures per ampliar la vida útil dels productes. I em pregunto si seria possible, per exemple, obligar les empreses a donar informació sobre la vida útil que preveuen pels productes. És a dir, quina és la vida útil esperada dels productes. Gràcies. Durant els seus productes, però no ens ho diuen.
No? Llavors hem de venir alternatives, no? per fer la feina que ells ja tenen feta, no? I per intentar democratitzar aquestes dades i aquest coneixement, però elles ja ho saben, no? El que passa que no els interessa, evidentment, que hi hagi entitats alternatives doncs, fent mesures d'aquests, de les hores d'ús que duren els seus productes, però elles ho saben perfectament, no? I això és una mica la gràcia del contrapoder sobre el poder, no? Si no hi ha cap qüestió, jo us plantejo una així de resposta molt ràpida perquè segur que ho teniu identificat, però jo crec que tots compartim que esteu proposant models que des del punt de vista del consum conscient i des del punt de vista fins i tot de l'ètica personal són inqüestionables i models que tots compartim, però costen molt de que siguin models d'èxit, que siguin models sostenibles, que siguin models que vagin ocupant cada vegada més espai en la quotidianitat quan la tecnologia està envaint les vides de les persones d'una forma apabullant. Quin és el que heu identificat com principal obstacle o principal dificultat per fer un salt d'escala important en els vostres projectes? Hi ha diverses, per això m'hauria de rumiar-ho de dificultats. La principal, quan proposa un model disruptiu, que a més el que amenaça és l'estatus quo de poders econòmics molt importants, poden arribar a jugar molt brut i millor estudiar-nos a entrar. És una ingenuïtat pensada que perquè una cosa és millor... També diria que tots els sistemes han de ser qüestionables. És bo, és a dir, també volem que sigui participatiu i així, no per d'allò, però bueno, és a dir... A vegades ens presenten com a antisistema i diuen, no, nosaltres ja necessitem un sistema, el que fem és millorar el que hi ha, que és una d'aquestes confusions, com si hi ha. Però bueno, hi ha molts inconvenients, però externs, diguéssim, perquè això d'empoderar la ciutadania així es queda molt bé, però els governs tampoc els mola gaire. I això és anar contracorrent, amb moltes coses que no haurien de ser així. Però també internament desenvolupar la cultura de la col·laboració en el sentit, i bueno, el company de Mensaques, hi ha una falsa, a vegades, economia col·laborativa que el que busca és crear un frau fiscal, per entendre'ns, i estalviar-se unes responsabilitats. No tota l'economia col·laborativa, efectivament, és d'això, i hi ha molta més cultura a fer, perquè últimament amb els que també tenim una edat, per exemple, ensenyaven, i una cosa per explicar-ho, hi ha una cosa que... Jo no soc llicenciat en dret. Jo vaig començar a estudiar dret i no vaig acabar. Em vaig dedicar a les tecnologies perquè els valors que t'ensenyaven quan era d'allò és que tu series un home de profit si aprenies un ofici i et guanyaves la vida treballant. Vale? I els últims 10-20 anys, i això ha fet molt de mal, sobretot a l'economia col·laborativa també, tu... I a més a més, si et feia ric sense treballar, era com una cosa que no quadrava, per entendre'ns. I en canvi, els últims 10-20 anys s'ha una mica amb aquesta economia salvatge de fer-te ric sense treballar i tot això, és a dir, és com ho hem capgirat una mica, i això ha anat en contra a vegades dels principis, és a dir, tu ets bo si aconsegueixes matar l'altre. Alguns models d'economis, quan ho expliquen, són models que bàsicament han anat destructius, i doncs hem de recuperar una mica aquests... Per tant, hi ha un factor cultural no? que ens han inculcat un model de vida sí. i de... Llavors hem d'estimular una mica i recuperar aquests valors sense... Mireia? Sí, bueno, nosaltres... Un dels principals... El que ens passa és que ara l'Ajuntament de Barcelona i empreses no, que ens estan donant els seus ordinadors perquè siguin recirculats, ens diuen que el públic receptor ha de ser necessàriament entitats sense ànim de lucre, cooperatives, escoles o persones vulnerabilitzades. I nosaltres estem molt en contra d'aquest model perquè al final estàs fent un paral·lelisme entre la pobresa no? I la segona mà, que és justament el que no volem.
I clar, estem intentant fer molta pedagogia per dir-li a les empreses i a l'administració pública que nosaltres posem l'accent a l'economia circular, que ja és bastant accent, que no cal l'accent de les ONGs i tota la pesca, no? Perquè realment el canvi arribarà quan nosaltres siguem capaços, com a les persones de peu, de poder comprar remanufacturat, no? Llavors és una limitació molt important i així com ja veiem, no, mercats com el francès, que està superavançat, on la compra de producte remanufacturat ja gairebé supera la compra de primera mà, doncs aquí doncs anem com un pas enrere, no? Per tant, hi ha un factor de polítiques públiques que no està alineat amb aquest model? Sí, també, després el que ens passa també és que el 20% dels dispositius electrònics s'adquireix l'administració pública, doncs estem remant molt també perquè hi hagi administració pública que també compri remanufacturat, no? I tenim dos pilots que estan funcionant, però també funcionem amb Linux, també hi ha aquesta barrera del Linux, no? I els aparells remanufacturats funcionen bé amb Linux, però amb Windows 10 ja no tant. Mm-hmm. I per Mensaques, quin és el principal obstacle per escalar i créixer? Bueno, potser és una mica coincident, però en el model, en el món cooperatiu, jo crec que el més complex és la part de la governança i el trencament amb les lògiques jeràrquiques del capitalisme, no? Pel qual, doncs, com comentàveu, la cultura no? ens instrueix des de que anem a l'escola, de que hi ha un ésser superior que diu la veritat per sobre i que et posa les notes i és on t'instrueixen per anar a treballar, no? O sigui, per anar a ser un treballador, un bon treballador, una bona treballadora. La manera precisament per trencar aquesta cultura és la lluita. És el que és la millor manera, la manera més radical d'anar a l'arrel de la per anar a l'arrel de la qüestió i més transformadora és precisament la mobilització social, la lluita, perquè és el que t'enfronta aquesta realitat i en aquest procés és on es genera aquesta contracultura que pot plantejar doncs una gestió, la gestió dels comuns, una gestió cooperativa, una gestió democràtica d'economia i un repartiment democràtic de la riquesa i de l'economia, no? Doncs si us sembla, ho deixaríem aquí. En tot cas, jo em quedo amb dos lemes de tot el que hem dit. Ha aparegut diverses vegades el 15M, és interessant. L'única lluita que es perd és la que no es lliura. Crec que aquesta està claríssima. I una pancarta que a mi em va semblar la més genial del 15M, que deia: nosaltres no som antisistema, el sistema és anti-nosaltres. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies a l'última taula. Aquí acaba el cinquè Mobile Social Congress, que té aquest nom en anglès i tal, està bé. I dir-vos només, de part de l'organització, que moltes gràcies a tots els participants, tant ponents, moderadors, moderadores, com a tot el públic. També volen agrair als participants dels tallers, als talleristes, les entitats col·laboradores, les entitats amigues, també està bé, i suposo que també, tot i que aquí no m'ho posen, els que donen suport a l'Ajuntament de Barcelona i la Unió Europea. Jo, que he escoltat totes les taules, la veritat, des del primer dia fins a aquest, el segon, la veritat és que me'n quedo amb moltes idees crítiques i també alternatives, com les que hem vist avui, i que jo crec que han de donar fruits durant aquests propers anys. Per tant, gràcies a tots. Teniu tots els vídeos de tots els debats penjats al canal de YouTube i a la web del Mobile Social Congress, i fins l'any vinent. Moltes gràcies a tothom. Thank you.